La Mostra Internacional de Titelles de la Vall d'Albaida ha tancat la seva edició 31 amb 5.500 espectadors aproximadament i un balanç molt positiu perquè s'ha aconseguit augmentar el número d'espectadors en 1.500. La cloenda de la mostra ha estat protagonitzada per l'espectacle L'Endrapasomnis al Teatre Etxegaray, una de les nombroses i destacades propostes de l'edició d'enguany. Han hagut moltes companyies procedents de diferents llocs d'Espanya, moltes d'elles tenen premis. Esta última companyia de l'acte de clau usura, és Teatre al Detall, que ve amb una banda de música que toca en directe i és un espectacle premiat per la crítica de Catalunya, és a dir, és un espectacle amb un recorregut important i un espectacle d'una qualitat extraordinària. Han hagut també altres espectacles, com La Maquiné, que va actuar a Benigànim, que també és Premi Max, Mimaya, que és una altra companyia murciana, que també té un altre premi. En fi, jo crec que ha hagut un nivell artístic considerable. Ha sigut tornar a la direcció artística i comprovar un any més que d'alguna manera el teatre i el teatre de Titelles concretament pues és això, és capaç de convertir-se un poc en motor cultural de la comarca, és capaç de reunir a la gent, de fer-la disfrutar del teatre i que el teatre d'alguna manera forma part de la vida social dels pobles, no? Un total de 15 municipis han participat en esta mostra de Titelles. Parlem d'Agullent, d'Aielo de Malferit, d'Albaida, Atzeneta d'Albaida, Benigànim, Benissoda, Bocairent, Fontanars dels Alforins, Montitxel, l'Olleria, Ontinyent, Otos, el Palomar, la Pobla del Duc i Salem. En qualsevol cas, per a properes edicions, la Mancomunitat de Municipis de la Vall té previst ampliar el número de municipis participants. És de veres que cada any, pressupostàriament, tinguem més problemes, però també és de veres que en la imaginació i en ganes de treballar podem tirar endavant moltes coses. I aquesta 31 edició és una mostra d'això, una mostra que en un pressupost relativament xicotet, en la participació dels pobles, en la participació de la Generalitat i de la Diputació i, per supost, la Mancomunitat, podem portar a terme este teatre, aquestes titelles, aquesta mostra, que per la Vall d'Albaida és un orgull poder dir que es faci i dir que tot el món col·labora. Realment l'any que ve n'hi haurà més pobles, més ampliació, més horaris, més pobles que participen i també un any la novetat que han ficat en marxa és obrir-ho també a la diversitat, obrir els col·legis i és una tasca que vulguem desenvolupar en les pròximes edicions. El repte és atreure més espectadors de la Comunitat Valenciana, evitar coincidències horàries en la programació i que es puguen proposar itineraris teatrals al llarg del cap de setmana. Des de l'àrea de cultura de la Mancomunitat ja s'està treballant de noves idees per a la propera edició de la mostra, que mantindrà la combinació del suport a l'escena valenciana amb companyies de les tres províncies, junt amb la programació d'espectacles de reconegudes formacions nacionals i internacionals. L'objectiu és que el públic valencià puga conèixer de primera mà cap a on evoluciona el teatre de Titelles i que propostes culturals de primer nivell arriben a tots els racons de la comarca.